Barcelona celebra aquests dies la 17a Mostra Internacional de Films de Dones. Els espais de projeccions del certamen acolliran una 50ena de títols repartits entre una desena de presentacions exclusives i diverses estrenes entre documentals i ficcions. So let me turn the volume up, get a little bit of hi-fi. El millor cinema realitzat per dones omplirà durant 10 dies els espais de la Filmoteca de Catalunya, l'Espai Bon Maison, el CCCB i la Casa Àsia. La mostra es va inaugurar el passat dijous amb La Caja de Pandora, la pel·lícula que va guanyar la Concha de Oro a Sant Sebastián. La directora turca Yasmin Ustaoglu indaga en els problemes de la societat contemporània a través d'un retrat familiar on es destapa la incomunicació, el desarrelament i el fracàs de les relacions personals. 3 germans, 2 noies i un noi, han d'acompanyar a la seva mare senil fins a Istanbul. També són 3 les protagonistes de Made in Los Angeles, que tancarà la mostra el diumenge 21 de juny. Un documental sobre 3 immigrants llatines que viuen als Estats Units i reclamen els seus drets laborals. Todos vamos con miedo de qué va a pasar, que vaya después uno a perder, que no nos den trabajo en ningún lugar, o uno va con ese miedo, con ese riesgo. Entre aquestes dues sessions, un programa amb múltiples seccions, presentacions de les directores, debats i taules rodones i col·laboracions diverses. Comencem parlant de la secció Clàssiques, on s'hi poden veure les últimes pel·lícules de cineastes imprescindibles. Una de les estrelles d'aquesta secció, Agnès Varda, que presenta l'Esplaix d'Agnès, també rep un merescut homenatge en forma de retrospectiva, amb la projecció dels títols més destacats de la seva dilatada carrera. Veieu que està en un apartat que posa clàssiques, és un terme amb el qual les acollim amb tota, diríem, gratitud com a creadores per el que ens aporten i formen part realment de la programació de la mostra de fa molts anys. Tant Naomi Kawase com Ulrike Oettinger com Agnès Varda, i ens falta una que a mi m'entusiasma, que és Chantal Akerman, són aquestes clàssiques de la mostra perquè realment han marcat un tipus una manera de fer cinema que la mostra ha anat sempre potenciant i recollint. I aquest any ha donat la feliç casualitat de que 3 d'elles podem presentar les seves darreres produccions. D'Ulrike Oettinger no és ben bé la darrera, però sí de Naomi Kawase i sí d'Agnès Varda. I també ens satisfà això, això que comentaves, que realment l'estrena, el valor que pot tenir l'estrena és quasi, diríem, un valor moral o afectiu, en el cas d'Agnès Varda, pels anys que portem, sempre programant-la i per el que representa Agnès Varda pel cinema realitzat per dones. She's just holding the camera and she's holding it like it's a feather. Un altre dels trets que identifiquen la mostra és la seva reivindicació de cineastes cabdals dins del cinema realitzat per dones. En aquesta edició es podran veure diversos curts de Mary Menken, figura indispensable del cinema experimental nord-americà entre els anys 50 i 70, i també es projectarà el documental biogràfic Notes on Mary Menken. Aquesta mirada cap a Mary Menken entra de ple en una de les intencions de la mostra, o un dels temes que més es repeteixen en aquesta edició, la recuperació de la memòria, tant en el seu vessant informatiu com creatiu. Però una mica és tractar les imatges com a depositàries de la memòria i també les imatges com a creadores de memòria. Aleshores, moltes vegades s'oblida la part aquesta de creació de la memòria, que de fet la memòria no és una que està escrit en un lloc i que recuperem o que descobrim, no, la memòria es construeix. Igual que la realitat es construeix, igual que es construeix la pròpia biografia, i és en aquesta construcció les dones, segons com llegeixes les seves produccions, realment és un dels temes importants, perquè jo crec no solament que afecti a les dones, sinó aquesta part de les imatges que, al llarg ja de tot un segle de cinema, es veu molt clarament, com les imatges es converteixen o s'utilitzen com a testimoni d'algú, com a document d'algú, i a partir d'aquí sorgeix inevitablement tota la reflexió sobre la memòria. Aquesta memòria repescarà també l'obra d'Angela Richieluki i Yervan Giannikian, 2 dels autors de documentals més importants dels últims 30 anys. I més documentals a la secció Panorama Documentals, amb una mostra de les novetats més destacades del gènere. Paral·lelament, hi ha el Panorama Ficcions, amb llargmetratges recents de ficció dirigits per dones.
Nosaltres, d'aquesta secció, destaquem Home, una pel·lícula que proposa una mirada molt sarcàstica i crítica a la societat del benestar. Va ser present a la Setmana de la Crítica del Festival de Cannes. Per anar més enllà dins del poder didàctic, informatiu o com a mitjà de reflexió del cinema, la mostra col·labora des de fa 4 anys amb Virgínia Vilaplana i Montse Romaní, en la secció Subtrames. Aquest any, sota el títol Pedagogies radicals, polítiques i narratives de gènere, es vol parlar de la creació de les imatges com a eines polítiques en els processos educatius. Per tant, pensem que és una pel·lícula que... Aquest cicle, per la mostra de cinema de dones, que hem anomenat Subtrames, pedagogies crítiques, narratives de gènere i política, justament el que ens interessava en un moment en què hi ha un debat tan profund, o que es pretén tan profund, al voltant de l'acord de Bolònia, el cas de les universitats, o tot el que és el sistema curricular a les escoles de secundària, que cada vegada més estan més subjugades o sotmeses a una privatització del coneixement i a una sèrie de criteris de mercat. Pensàvem que era molt important aportar una reflexió des del que nosaltres anomenem pedagogies crítiques o pedagogies radicals. És a dir, que la pedagogia, entesa com una pedagogia radical, significa pensar les relacions entre coneixement i poder. I a banda de tot aquest gruix de programació, la mostra prepara un conjunt d'activitats paral·leles amb cinefòrums, xerrades, els curs en femení, amb una selecció de films de directores espanyoles i el vídeo del minut, on els participants enregistren un sol pla seqüència d'1 minut de durada. I El sexe dels àngels, un panorama de treballs que reflexionen sobre les sexualitats sense prejudicis. De fet, sempre hi ha hagut pel·lícules que tracten sobre les identitats sexuals o sobre l'homosexualitat, però aquest any realment ha sigut bo veure que podien tenir un títol d'aquestes característiques que a més és molt significatiu per lo que deia abans respecte a les identitats. I com a secció nova, no és que se li pugui dir secció nova, en tot cas és un títol que mai havíem utilitzat per donar espai a una secció d'aquestes característiques. Nobody takes a walk without there being a technique of walking. Per acabar, vam demanar a la Mercè una valoració d'aquests 17 anys de Mostra Internacional de Cinema de Dones, un recorregut intens on el festival ha crescut molt, s'ha diversificat i ha potenciat la seva ideologia. Jo crec que, francament, molt bé. Suposo que el que m'estigui escoltant dirà, clar, què ha de dir, però d'alguna manera són 17 anys i no s'aguanten així com així, 17 anys, i penso que realment, i ojalà encara es pogués extendre més, el que passa que ja penso que amb un tema d'aquestes característiques realment el suport que rebem és magnífic i no ens podem queixar ni molt menys. I per tant l'evolució jo la veig molt bona. Per saber més d'aquesta 17a edició de la mostra, podeu fer una visita a la seva web oficial, mostrafilmsdones.cat. Drown out all the sirens in the back of my heart.